I obrim ara Plana Esportiva i Albert, avui la Fundació d'Alexia Putellas ha començat el seu projecte a Mollet. Doncs sí, precisament aquesta tarda gairebé un centenar de nenes han fet el primer entrenament a un municipal dels Germans Gonzalvo. El projecte l'impulsa la Fundació Eleven, la Fundació d'Alexia Putellas, i es durà a terme durant tot el curs. Dividides en grups per edats, les nenes seleccionades per formar part d'aquest programa s'han estrenat aquesta tarda en una primera sessió molt marcada per exercicis de coneixement. En aquestes sessions inicials, l'equip tècnic ha preparat una etapa formativa, en què es barrejaran exercicis i dinàmiques per conèixer entre elles amb jocs inicials de futbol, d'equip, respecte i valors. Doncs sobretot molt emocionades, quasi igual que nosaltres, perquè la veritat que tot l'equip estàvem dels nervis ja per començar, amb moltes ganes, i avui era doncs, conèixer-nos una miqueta entre tots, entre totes, i poder fer més jocs de coneixement, i és el que estem ara mateix. Durant tot el curs escolar entrenaran dos dies, dimarts i dijous, amb sessions d'entre una hora i una hora i mitja, als Germans Gonzalvo. Però més enllà del futbol, la punta de llança d'aquest projecte és la vessant social. Per això hi haurà contacte i connexió entre Fundació Eleven, famílies i escoles. No hi haurà competició com a tal, més enllà de que alguns puguem fer alguns entrenaments, alguns partits, per treballar alguna sèrie de coses, però no, és una etapa formativa en el que el dia de demà les noies podran decidir si voldran apuntar-se a algun equip o seguir formant-se, i és simplement una ajuda, una mà, que des d'aquest cas, des d'Eleven, volia estendre a les nenes, en aquest cas ara de Mollet, per poder començar a iniciar-se en el futbol. Al final de la primera sessió se'ls ha entregat tota l'equipació que podran lluir en els entrenaments a partir d'aquest dijous i al llarg de tot el curs.